El número 1 d'avui costa menys de la meitat que el quart i tendeix al doble. Aquí tens el top 5 de cordes de saltar pagal. Comencem amb el número 5. Aquest model es destaca per la seva robustesa i una gara de fusta sense vernís que no llisca ni amb les mans més sudoroses. Les valoracions apunten 4.6 sobre 5. En 137 de bieps que el recomanem per a entrenaments de calistènia. Els usuaris l'han qualificat com a molt còmode i perfecte per començar. El preu ronda els 35 euros, una opció assequible per qui busca qualitat sense gestar massa. En resum, el número 5 és una elecció segura per a principiants que volen una corda duradora i sense complicacions. Pugem al lloc 4 i la cosa es posa interessant. Segueix el número 4. Aquest model, disponible per menys de 12 euros, ha recollit més de 14.484 ressenyes amb una puntuació de 4.4. Els comentaris fan evident que és ideal per afortir els músculs de l'avantbraç i la seva relació qualitat-preu el converteix en una aposta segura per a entrenaments diaris. En poques paraules, el número 4 ofereix una gran funcionalitat a un preu que pots pagar sense pensar-s'hi. Ara tenim el número 3. Aquesta opció costa aproximadament 11 euros i compta amb 4.4 sobre 5, segons 786 ressenyes. Les crítiques la valoren com una guia pràctica per a entrenaments a casa, amb un disseny fàcil d'instal·lar a la paret i útil per a exercicis de força. Tot i que alguns comenten que el material del paper pot ser una mica fràgil, la majoria troba que la relació qualitat-preu és excel·lent per a entrenaments lleugers. Si t'ha agradat aquest top, subscriu-te al canal i activa la campaneta perquè no et perdis cap futur comparatiu de vagals i equips d'entrenament. A continuació, el número 2 entra en escena. Amb un preu de 47 euros, aquesta corda ha aconseguit una puntuació de 4.7 sobre 5, basada en gairebé 3.000 rebieps. Els usuaris elogien la seva qualitat i d'assistència, i alguns fins i tot la comparen amb versions molt més costoses sense perdre rendiment. És una opció que combina durabilitat i bon mercat, perfecte per a qui vol una corda fiable sense sortir-se del pressupost. No oblides comprovar la descripció del vídeo per trobar els enllaços als productes i a les ofertes exclusives que he preparat per a tu. Finalment, arribem al número 1, la millor corda de saltar per regar. Aquest model costa 27 euros i ha aconseguit una puntuació de 4.3 sobre 5 amb més de 2.300 de bieps. La gent destaca la seva comoditat, els pesos ajustables, els mangos i la corda de recanvi inclosa. Tot i alguna queixa puntual sobre la durabilitat a llarg termini, la majoria coincideix que ofereix un valor òptim per al preu i una experiència de saltar fluida i controlada. En resum, el número 1 és la nostra elecció definitiva per a qui vol un vagal que combina qualitat, versatilitat i un preu raonable. Recapitulant, el número 5 ofereix robustesa a un preu moderat. El número 4 destaca per la seva incredibilitat de preu baix. El número 2 combina qualitat premium amb un cost intermig. El número 3 és la solució pràctica i econòmica per a entrenaments a casa. I finalment, el número 1 es consolida com la millor opció global. Tria la que s'adapti al teu pressupost i a les teves necessitats i prepara't per a salts més durs i més divertits.